tots, mireu, l'altre dia vam estar parlant del recurs aquest que es diu eBiblio, sí, i que es poden fer préstecs digitals. Sense registrar-nos, diguéssim, no podem... jo aquí ara he entrat, ara us ensenyo com funciona. Ara he vist que... Sí. Jo, des de... Com anava a dir? Això, entrem aquí. Si no estem registrats, si no estem donats d'alta, només ens deixen llegir unes quantes pàgines, val? Però és un recurs totalment gratuït, sí? Per tant, per demanar-ho, el que fem, anem aquí, que aquest tutorial ja us el vaig fer, val? Però no és això el que us volia explicar, però ho recordo. Anem aquí al meu compte i després jo ja tinc el meu número de carnet i la contrasenya que jo vaig triar, que ja hi ha un tutorial que ho explica. Inicio sessió i després ja em surt el meu compte i ja puc fer préstecs, sí? Per exemple, mira, aquest dels dracs, sí? Prestar, sí? I me'l deixen veure. Els que només veieu 15 pàgines era quan veieu la vista prèvia, només us deixen veure la vista prèvia. Tornem enrere, perquè el que us volia dir és això. Fixeu-vos, carnet de la biblioteca, com fes-te'l, sí? N'hi ha molts de vosaltres que no teniu el carnet de la biblioteca. Els que el teniu, n'hi ha que ja teniu el compte d'internet i tot, però els que no el teniu el podeu fer. Cliquem i ens diu: el carnet de la biblioteca és la targeta que t'identifica com a usuari de les biblioteques públiques de Catalunya. És personal, intransferible i gratuït. No caduca i el pot sol·licitar tothom. Amb el carnet podràs gaudir dels descomptes en activitats culturals, a part. Sí? Com sol·licitar el carnet? I aquí tenim dues opcions. Una, demarcació de Barcelona, que no és el nostre cas, i anem aquí que posa demarcació de Girona, Lleida o Tarragona, que sí que és el nostre cas, i cliquem. I ens diu formulari d'alta. Formulari d'alta que ens permet donar-nos d'alta a les biblioteques municipals de totes les biblioteques públiques de Catalunya. Vol dir que puc anar a qualsevol biblioteca pública de Catalunya. Hi ha algunes biblioteques que són privades, en aquestes no, ens hem de fer el carnet privat. Però aquestes, la majoria són aquestes, la Salvador Allende, la Pilar Rahola, l'Ernest Lluch, totes aquestes amb un carnet n'hi ha prou i de sobres, i d'altres pobles també. La Biblioteca de Celrà també hi podeu anar. Només és vàlid per ciutadans que ho demanen per primer cop, que tenen 14 anys o més i que són residents a Catalunya. Per tant, vol dir que això el carnet, si els vostres pares en tenen, ja hi ha un tutorial de dir com demanar el carnet virtual, i si no, ho heu de demanar als vostres pares que se'n facin un, o germans grans, o germanes grans, sí? Una vegada registrats tindreu un màxim de 3 mesos per anar a qualsevol biblioteca a recollir el carnet, sí? Presentant el DNI, val? Teniu 3 mesos. I diu, això quan puguem sortir de casa i quan obrin les biblioteques. Diu, mentrestant, això aquí, mireu això, mentrestant el sistema us facilitarà un número de carnet provisional amb el qual tindreu accés a continguts i serveis digitals que requereixen validació d'un usuari com préstec de llibres electrònics i la plataforma eBiblio Catalunya. Descàrrega d'audiollibres en MP3, també per escoltar. Diu, consulta les bases. Per tant, registrant-vos aquí als vostres pares, perquè aquí no ens podem inventar cap nom, aquí ha de ser de veritat, sí? Pares o germans majors de 14 anys. Si no és com un correu que ens ho podem inventar, perquè aquí fixeu-vos, s'ha de posar tot, sí? I aquí ens diu, durant el període excepcional del tancament de les biblioteques públiques del país per la crisi del Covid-19, aquest formulari és útil per als usuaris de totes les biblioteques públiques de Catalunya. Sí? Fixeu-vos, el segon cognom no cal, però el primer sí. Data de naixement sí. I a més ha de ser tot correcte, perquè després, quan aneu a la biblioteca, heu de portar el DNI. Això ha de ser tot veritat, és una pàgina oficial del Ministeri, això no us preocupeu. Aquí sí que es pot ficar dades de veritat. El DNI ha de ser de veritat, això ho ha de fer algú gran. Sí? El número, només posa l'adreça i el número, pis, porta, tot això no cal, codi postal sí, població sí, telèfon no ens el demanen, però un correu electrònic sí que ens el demanen. I un cop hagueu acabat, enviar. Sí? I ja està. I amb això ja tindreu un número per poder tenir un compte digital i poder
fer préstecs digitals per llegir des de casa. Espero que us hagi